Obrir entre 8 i 10 dies festius més dels 8 actuals podria comportar beneficis de facturació i d'ocupació pels comerços de Barcelona. És la conclusió d'un estudi elaborat pel Laboratori de Transferència en Economia Aplicada de la Universitat de Barcelona i encarregat per l'Ajuntament, que recomana ubicar els festius d'obertura a l'estiu o en caps de setmana de grans esdeveniments a la ciutat, com el Mobile World Congress o la Fórmula 1 pel petit comerç inclús, on augmentarien ocupació i augmentarien facturació, és en aquest escenari d'obrir 8 o 10 dies addicionals. Sempre i quan aquests 8 o 10 dies, insisteixo, siguin dies seleccionats. En canvi, en altres escenaris obrint inclús 8 o 10 dies, com hem comentat, el resultat podria ser negatiu en termes de, de facturació i ocupació. L'objectiu ha de ser, segons l'estudi, aprofitar la gran afluència de turistes sense canviar els hàbits de consum dels ciutadans de Barcelona, defensant el model de comerç de proximitat a la ciutat serem inflexibles amb la defensa clara del nostre model de comerç de proximitat que tants i tants beneficis ens ha reportat, però també creiem que no podem donar l'esquena ni evitar la realitat d'un debat que en aquests moments hi ha sobre la taula des del propi sector al voltant de l'obertura o no de més festius. L'Ajuntament ja ha fet arribar el document als comerciants que podran estudiar els diferents escenaris analitzats a l'estudi per proposar el model comercial que volen per la ciutat.